Hola, soc la Toña Castillo i per mi és un plaer poder estar aquí i presentar aquest projecte educatiu Les Gotes Viatgeres. Les Gotes Viatgeres van a l'institut. Ja fa 2 anys les Gotes Viatgeres anaven a primària i a primària presentaven una proposta per treballar amb els nens i nenes dels centres i ara tenim aquestes gotes que han viatjat a l'institut i bé, compten amb l'aval del grup d'investigació de pedagogia hospitalària neonatal i pediatria de la Universitat de Barcelona, a l'Associació d'Infància Maltratada, que també l'avalen, i al Col·legi de Pedagogs de Catalunya. També us diré que les il·lustracions són de Rafa Borlanza, que ha fet unes il·lustracions molt boniques, que ha estat impulsat aquest projecte per la Federació Catalana de Donants de Sang, que la correcció és d'Assumpta Ional, la coordinació i traducció d'Albert Torra i sobretot és molt important perquè aquest projecte ha estat possible gràcies a la col·laboració de la xarxa de les diferents donacions de sang, com podia ser de les Garrigues, de l'Urgell o del Vallès Oriental. Mireu, soc la Toñi Castillo, treballo a l'aula hospitalària, em dedico a escriure contes, em dedico a fer materials educatius i també estic en el grup d'investigació de pedagogia i salut del Col·legi de Pedagogs de Catalunya, però això ho trobareu al llibre, no cal que jo s'expliqui més qui soc, però sí, m'agradaria explicar qui és aquest estel que a vegades ve amb els meus contes. Mireu, a l'aula hospitalària hi ha un estel que està penjat a la paret, però moltes vegades aquest penjat, quan els nens estan dormint i els joves dormen, volen. I volen per contar històries, per buscar històries. I aquesta és una que venia molt content, no? I jo li vaig preguntar per què venia i em va contestar que venia d'un institut on els joves aprenien i estudiaven i regalaven la seva estimació i la seva amistat. Mireu, aquest conte és un conte però és més que un conte. És una història de necessitat. En elles hi ha diferents personatges, com podria ser el Joan. Estava molt content perquè anava a l'institut i era un dia diferent. I feia el mateix que feia cada dia, es llevava, esmorzava, l'esperava el seu amic. Però aquella classe se presentava diferent perquè tenien una sessió amb els voluntaris de l'Associació de Donants de Sang, que les explicaria una miqueta el per què han de donar sang, el per què aquesta necessitat, no? I recordava, mentre anava cap a l'institut, d'una classe que havia fet amb el professor de sisè de primària, en el qual les explicava als alumnes que gràcies a la responsabilitat de molta gent, al regalar aquestes gotes de sang se referia, regalaves afecte i donaves la possibilitat de que altres persones poguessin viure, no? Que bonic, no? I que, no és només qüestió de donar una vegada, les explicava la necessitat, les explicava què passa en els hospitals. Tot això s'explica al conte, però com que el conte ho llegireu, vull dir, jo només us explico així, faig una mica de 5 cèntims, de què podeu trobar, no? I explicava de la constància i del compromís. I que moltes persones, això sí que m'agradaria, perquè el professor ho va escriure a la pissarra, moltes persones que al fer-se adultes se fan voluntàries per fer costat, per acostar-se a molta gent que necessita afecte, que necessita una miqueta d'aquest temps i que al fer-nos donants de sang podem sentir-nos orgullosos perquè podem saber que altres persones se beneficien d'aquell gest, d'aquesta donació. Perquè, a més, ho deia aquest professor, ho deia que al donar sang reps una sensació molt agradable de pau i harmonia perquè regales gotes i aquestes gotes són gotes de solidaritat perquè altres persones puguin viure a través de la teva generositat. El conte va explicant tota una història de quan van arribar a l'institut i van veure que hi havia un autobús que explicava i deia que donar sang uneia els cors que bateguen, perquè se fessin forts, perquè els dos cors estiguessin molt més forts. Que bonic, el fet que els cors puguin bategar.
Imagineu, que cosa... Bueno, ho he escrit jo, però bueno, jo m'emociono quan llegeixo aquest conte, perquè una vegada que escriu els contes i els tornes a llegir, sembla que agafen vida, no? Deien que, per exemple, que la sang que donem, no? Gota a gota, es transporta també en minuts de vida que corren per les venes, no? Transportant aquesta energia i aquesta força. Però van arribar a l'institut, resulta que tenien la visita d'un pare que era voluntari i que les feia una miqueta de guia per uns panels que van col·locar a l'institut i que els alumnes havien d'escriure cadascú un desig. Un desig al voltant de lo que era el si dones sang, regales vida. En aquest moment va entrar el Jesús, va entrar el Jesús a l'aula i tots van pensar que entrava perquè era el pare del Joan. No entrava per això, entrava perquè havia d'explicar una mica com donant la seva experiència. A més, una de les coses que vaig pensar que potser s'hauria de dir era que va dir que ell donava sang periòdicament perquè havia après que de la seva vida podien dependre altres persones, i a més se manifestava com molt feliç de poder-ho fer. Penseu que van baixar els panels i els nens estaven molt atents en els panels. Un era que era la sang, un altre que era la plaqueta, i cadascú anava posant una mica aquell missatge de vida. Un, per exemple, el Marc va dir: desitjo que tots regalem gotes de vida. Avui, gràcies a la teva generositat, el meu germà és feliç. Que bonic, no? Que puguis fer feliç amb una altra persona. Estem en un món on a vegades anem massa de pressa o sembla que és més important el que pot passar fora que el que passa dintre de casa, i moltes vegades a la salut no li donem la importància que té. Però quan un familiar o nosaltres mateixos tenim una adversitat, llavors sí que ens adonem de la necessitat i sobretot de lo bé que va, que puguis arribar a l'hospital i que puguis estar ben atesos a nivell de sang, m'estic referint. Aquí s'explica una mica, s'explica què són els globus vermells, què són les plaquetes, què necessitats tenim dels plaquetes, perquè no penseu, aquí també ho explica, no penseu que la sang s'agafa així, se posa així, no, de la sang se fa tot un procés per diferents tractaments, no? Hi ha un desig que m'agrada molt, perquè diu així: el meu desig és que la solidaritat sigui el cor que mou totes les teves emocions i les vostres il·lusions. Gràcies a tu i a la teva qualitat humana, algú en aquest moment està vivint. Quines reflexions que feien els nens de secundària. Mireu, aquest conte va continuant, van anant per els panels, van posar desitjos, però hi ha un... Quan els nens se van motivar el curs anterior, perquè hi havia un company que la professora de biologia les va dir que havia tingut un accident i que realment no podia anar a l'institut, van començar a fer pegatines, van penjar murals a l'institut, van començar a demanar que la gent donés sang. I sabeu qui va ser l'últim jove que va posar aquell desig? Doncs precisament aquell que els companys van moure per les donacions, per la gent, perquè clar, els nens que estan a l'institut ja sabem que no poden donar sang, però sí poden sensibilitzar i sí poden ser futurs donants. Doncs l'últim missatge, l'últim escrit que es va posar en un panel, el va posar precisament el Rubén, i diu: vull donar les gràcies, però a veure, millor ho llegiu vosaltres, no? Perquè clar, com que estarà penjat en la web de la Federació de Donants, doncs ara després mireu i podeu mirar i podeu llegir de quina manera aquell noi va donar una miqueta les gràcies, no? Va donar les gràcies per el que havien fet per ell. I aquest conte, aquest projecte, té la idea que els instituts se puguin adreçar, puguin fer un projecte i puguin fer un projecte comú. I si no, també podem llegir els llibres
Poden baixar-los des de la pàgina, poden compartir la necessitat de donar de sang. I resulta que al començament us deia que havia un estel, no? Doncs aquest estel aquell dia va tornar i diu alguna cosa així com: i jo, l'Estel, en veure la felicitat i la il·lusió als rostres d'aquells nois i noies de l'institut, vaig tornar a l'hospital per seguir decorant la planta de pediatria. En molts dels meus vols he vist com infants jugaven a jocs de somriures, construint un món més solidari, més humà. I avui, per primer cop, també he pogut veure un món molt, molt, molt ple de vida, perquè aquestes gotes formen part de la nostra vida. Per tant, avui aquest llibre només és un projecte, petit i gran si lo feu vosaltres, i sobretot un agraïment molt fort a tots els donants, a totes les persones que doneu aquesta part de la nostra vida, la sang, perquè altres persones puguin gaudir, perquè puguin viure. Què millor que regalar vida, que regalar gotes de vida. Abans ho deia, no? Algo que no es pogués comprar ni regalar. La vida ni es compra ni es regala. La sang no es compra ni es regala, però sí en podem ajudar a que alguns tinguin més vida de les que tenen. Gràcies.